Sabies que l'abundància d'ozó a comarques com Osona han provocat que s'impulsi el Pla de Qualitat de l'Aire Horitzó 2027? Són un seguit de mesures per evitar que els vehicles més contaminants entrin a les zones de baixes emissions que es crearan a ciutats més petites per evitar la condensació de la contaminació. Ho explica el periodista Víctor Palomar. L'ozó és un contaminant que no es crea directament, sinó que és una combinació de diferents factors. Un primer factor és aquesta contaminació que arriba de l'àrea metropolitana, de la contaminació dels cotxes i de la indústria, i això, i els dies en què hi ha una radiació solar més elevada, és com aquesta combinació quan es crea l'ozó. En els propers dies, el govern de la Generalitat està previst que aprovi aquest Pla de Qualitat de l'Aire Horitzó 2027, que preveu 83 mesures i 391 accions que afecten tant el trànsit rodat, però també l'activitat industrial i fins i tot amb els nous planejaments urbanístics. Un dels efectes, doncs, que els municipis de més de 50.000 habitants hauran de tenir un percentatge concret de zones on no puguin accedir aquests vehicles més contaminants, i que també els municipis de més de 20.000 habitants també hauran de crear aquestes zones de baixes emissions a partir del 2026, i que també hi haurà la prohibició dels vehicles amb l'etiqueta groga. El canvi comença per tu. Descobreix més reptes a www.ondaods.org.